Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre. Libre, libre, libre Palestina. Libre, libre. No, Pepe. Jo trobo que un muntó de voltes les gàbies les creem nosaltres mateixes. No decían las jaulas que las verjas las criaban las rejas para dar vida a sus cuerpos. Qué bello el brillar de las sombras. Además de haber leído el manifiesto, hay una cosa que yo veo fuera de lugar. Aquel chiquillo que ve cómo matan a su padre, ¿qué hará cuando sea mayor? Companys i companyes, des del Moviment per la Pau de la Marina Alta volem fer una forta cridada a tota la societat a unir-se i eixir al carrer. És important que digueu als amics, als veïns, tornem al carrer perquè ens estan arrebatant la democràcia, ens estan arrebatant el futur. Així els grups ens estem ajuntant, estem el Moviment per la Pau de la Marina Alta, parle també, crec, en nom del Moviment per Palestina de Xàbia i el nom de la Safor, del grup de la Safor per Palestina. Els grups ens estem ajuntant. La gent vol una resposta en el carrer, la gent necessita una espenta i nosaltres necessitem estar en el carrer i ser cada vegada més, perquè la societat s'enfona. Estem en un moment mundial crucial, un moment que el fascisme s'està fent càrrec de la situació i a poc ens estan llevant la democràcia i ens estan normalitzant un genocidi, ens estan normalitzant la barbàrie. I això demà ens afectarà a tots. Per favor, anem a continuar convocant cada mes cabuts i cabudes i no hem de baixar d'ahir perquè tenim que continuar perquè ens ajudem el futur. Entonces, cada vegada digueu a més gent, cada vegada porteu a 3 o 4, i aquests 3 o 4 que porten a 3 o 4 més. I cada mes, per almenys cada mes, si no passa res com ara que hem estat, estarem 2 vegades, o les que faça falta, per favor, vos necessitem. Les mans i els cors són els que han canviat la història sempre. Tenim que tornar a creure en això. Tenim que tornar a creure-nos-ho i estar les mans i els cors units. Gràcies, vos necessitem tots, companys. Vicenta, un minut de silenci. No, només, si ens estem fixant, estem normalitzant aquesta societat contra un genocidi semblant al dels nazis davant nostre. Però és que a més deia que té 25.000 habitants, més o menys. Quan som així? Aquí, per el que està passant, hauria d'estar tot el poble igual que totes les ciutats de l'Estat, del món. Jo, no sé, és a la casa del poble. No veig molts representants de regidors, alcaldes. Al marge d'ideologia, hi ha una ideologia que sí que és socialista, que són de Vox, són criminals, són nazis, això ja no són humans, però el resta on són? On fan la campanya, on pressionen? Jo crec que hem de fer també, a part de que vingui la gent, els companys, el veí, etc., quan es convoca, és a les xarxes, al barri, increpar, incidir amb el regidor, el que tenim proper, a fer una carta al president de la Generalitat, aquest impresentable que ha de dir, però posar-lo de cara a l'espill. És a dir, fer una mobilització a totes les institucions i a tots els organismes i la gent que està darrere, perquè estem normalitzant una situació que és intolerable. Les persones sensibles, que som la majoria en principi, estem... Aquí som uns quants, però
És a dir, ara hi ha futbol, hi ha cinema, tot funciona, anem a fer la cervesa, i mentre estan assassinant i els companys de la flotilla els estan torturant i pot ser que els assassinin també. Doncs jo també demano que tota la gent que té accés als seus organismes, sigui a la regidoria d'esports, sigui a cultura, parlar, escolta, mira això, l'alcalde, a la Generalitat, al govern central, perquè el govern central vol de paraula, bla, bla, però el que tenia que fer fet el senyor Pedro Sánchez, la Meloni i tots els dirigents és agafar, per això tenim una armada, i enviar unes quantes fregates armades per detenir aquests sionistes que van seqüestrar aquesta gent a 1.000 quilòmetres d'Israel, que és molt bèstia. Allí se'ls ha deixat de fer de tot, a Grècia, és a dir, una Europa decrèpita, titella, miserable. Això s'ha d'exigir, això s'ha de demanar responsabilitats, perquè són els responsables d'aquest genocidi i són els responsables que aquest món faci aquesta deriva cap a l'abisme. I ells i nosaltres hem d'enfrontar-los per poder canviar aquesta dinàmica. Només era això. Bon dia. El que està en joc són els drets humans. Això és una cosa que quasi tot el món, la ONU ho va afirmar, menys uns quants països que s'han retirat, que tenim que exigir és el compliment total dels drets humans. Això ja donaria peu per a que els drets humans foren al Tribunal Internacional i tot això, donar força i demanar que això es complisca tot. Perquè el que està en joc són els drets humans i són els nostres drets. Res més. Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina.